Si actualment estàs treballant en el sector del lleure educatiu i sociocultural o hi vols accedir, el programa Projecte t'ofereix un procés d'orientació personalitzat per assolir els teus objectius professionals. A la primera sessió d'orientació ens centrem en conèixer les teves inquietuds i motivacions professionals. En el cas que vulguis millorar la teva formació o adquirir noves habilitats, podem ajudar-te a cercar la teva formació d'interès. Poden ser formacions especialitzades, com per exemple gestió cultural, dinamització d'activitats o atenció a la diversitat. En el cas en què tinguis una experiència professional, però no tinguis una titulació oficial, et podem informar sobre el procés d'acreditació de competències per tal que puguis millorar la teva qualificació professional. També et podem acompanyar en la millora del currículum o oferir-te recursos d'interès, com poden ser canals de cerca de feina especialitzats en el sector del lleure educatiu i sociocultural. Doncs són sessions individuals i confidencials. D'aquesta manera podem garantir un acompanyament individualitzat. Podem pactar que les sessions es facin de manera online o presencial. A la nostra pàgina web trobaràs el formulari d'inscripció. També pots contactar amb nosaltres a través del correu electrònic orientació@sallec.cat. T'esperem!